l'Arnau i la bruixa. En aquell temps hi havia un poblet de la serra que vivia espantat perquè a dalt de tot, de la muntanya negra, s'alçava el castell de la bruixa més bruixa, anomenada Garbuixa. Ningú no gosava acostar-s'hi, perquè la bruixa es menjava tot el que passava per allí. Ni els homes ni les tropes del rei havien aconseguit capturar-la. El rei havia promès una recompensa a qui fos capaç de portar-li la bruixa. El nostre heroi vivia en aquell poblet. Es deia Arnau i vivia sol. Els seus pares havien mort i tot el poble l'ajudava. L'alimentava, el vestia i el feien anar a l'escola. A l'escola es burlaven d'ell i li deien: «Qualsevol dia se't menjarà la bruixa Garbuixa». L'Arnau es trobava bastant sol i passava la major part del temps a la seva cabanya jugant amb el seu amic. El seu únic amic era un falcó. L'Arnau l'havia trobat quan només era un pollet i el va cuidar, alimentar i ensinistrar. Sortien al camp i mitjançant un llenguatge de xiulets s'entenien. El falcó era tan fort que fins i tot podia portar-li la cartera a l'escola. L'Arnau se sentia molt trist perquè se sentia sol i un dia va fer un farcell i se'n va anar del poble. Caminant, se li va fer fosc i l'únic que es veia era el castell de la bruixa. L'Arnau li va dir al falcó: «Què et sembla si hi anem?» El falcó es va allunyar i va fer un parell de voltes al castell. «Què, hi podrem passar la nit?» va preguntar l'Arnau al falcó. El castell estava envoltat d'un fossar d'aigua i el pont estava alçat. Només a la finestra més alta s'hi veia una mica de llum. «Pugem-hi!» va dir l'Arnau al falcó. El falcó el va agafar amb les urpes i el va enlairar fins a la finestra. «Tu, queda't aquí fora!» va dir l'Arnau. Allò era el laboratori de la bruixa. Tot feia pudor. Hi havia pots amb rates, llangardaixos i escurçons. De cop va entrar la bruixa i el va agafar. «No et moguis, marrec! Ha, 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 ha!» La bruixa el va ficar dins d'una gàbia i li va dir: «Veig que ets molt escanyolit, però no et preocupis, que ja t'engreixaré abans de menjar-te! Ha, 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 ha!» Després, la bruixa se'n va anar a dormir. Llavors, l'Arnau va xiular i va entrar el falcó. El falcó va agafar la clau que guardava la bruixa i la va portar a l'Arnau. Aleshores, van lligar la bruixa al llit i van trencar tots els pots i potingues que tenia. La bruixa es va despertar i es va posar a cridar tan fort que ho van sentir les tropes del rei i els homes del poble. La bruixa la van cremar. L'Arnau es va casar amb la princesa. El dia de la boda, el falcó aguantava la cua de la núvia. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, i vet aquí que aquest conte embruixat ja s'ha fos.